Dissabte començaven els 3 dies de festa de la patrona d'Ogassa, Santa Bàrbara. Va començar la jornada amb la cercavila pels carrers del poble fins a arribar a l'església de Santa Bàrbara. Missa solemne cantada amb la coral Jaume Nuno de Sant Joan de les Abadeses. Més tard, ballada dels ballets tradicionals i geganters, que és tota una tradició del poble. Tot i el fred que va fer, la gent no s'ho volia perdre. A la tarda, jocs infantils per animar i entretenir la canalla i ja entrada la nit, el gran ball per als adults. Diumenge, missa de nou a l'església de Santa Bàrbara i el concurs de dibuixos de Nadal. Durant tota la tarda es va fer la quina a favor de l'AMPA al bar de la cooperativa, en la qual diversos participants van tenir la sort d'emportar-se ampolles de vi entre molts altres productes. La panera final va ser repartida entre dos, ja que tots dos van ser premiats. Des de l'Ajuntament es comprometen a seguir amb aquestes festivitats. Les que hem fet enguany, doncs, farem mans i mànigues per anar-les mantinguent i poder-les fer potser en un format més reduït, però tot i així la intenció, doncs, és continuar celebrant-les, sobretot Santa Bàrbara i també la Germandat, perquè són festes, doncs, arrelades al poble de fa molts anys i no es poden deixar perdre. Durant el cap de setmana també es van renovar l'hereu i la pubilla d'aquest any.